Hola, lectors de Castelló Notícies. Ja sabeu que volíem donar visibilitat als projectes que creen valor en Castelló, com ara Més que Gats. Avui tinguem a la seva presidenta, Susana López. Hola, Susana. Hola. Bé, voldríem saber sobretot al principi com comença el que és Castelló Notícies, sabent que d'alguna manera respon a una necessitat molt concreta del poble, una protectora, sabent que posem un poquet el foco en els gatets, però també més animals. Conta'ns un poquet com comença el tema. Bueno, pues tot comença quan jo adopté una gateta del carrer i comencé a conscienciar-me del problema que n'hi ha al poble. Al buscar la meva gata trobe moltes colònies, moltíssimes, en l'institut, en el Calvari, en l'estació, en el parc, en Califòrnia. Bueno, n'hi ha montonades de gats abandonats. En Castelló i en més llocs. Sí, en Castelló, sí, sobretot en Castelló. Però el problema és que aquests gats se reprodueixen entre ells. Entonces, clar, és impossible acabar la cosa si no se pren una mitja. Entonces, lo que farem és, jo vaig començar a col·laborar en una protectora en València, en Luz Verde, mitjan la qual jo agafava gatets d'ací del poble i estarem en adopció en València. I bueno, la meva companyera Cristina me va ajudar molt en els primers moments perquè en els primers moments estàvem desbordats, no sabíem què fer, no sabíem com agarrar les coses, però bueno, ja vaig conèixer la gent en València i a raïs d'ahir, de col·laborar durant 2 anys i mig, quasi 3, en València, és quan naix lo de fer Més que Gats així en el poble perquè era una necessitat molt gran. I la meva companyera Natàlia, que viu en València, és la que m'espenteja a tot això i me diu, no, anem a fer-la, anem a ubicar-la en Castelló i anem a controlar les colònies en Castelló. Jo faig el projecte, ens porta un temps i el presentem a l'Ajuntament i bueno, ens quedarem per a parlar i per a veure què anem a fer. I ahí comença tot. I ahí naix Més que Gats. Ahí naix Més que Gats. Funciona ja com a protectora. Funciona com a protectora. Inevitablement s'haveu convertit en el referent animalista de Castelló. Gràcies. I vos ha tocat terciar en algunes coses, com ara, per exemple, la polèmica darrere de les festes, lo del desfile. dels gossos, jocs, que no són jocs, que són gossos. Són gossos. Explica'ns un poquet el tema, com la vostra posició. A veure, jo fa molts anys que no vaig al desfile. No vaig al desfile per no veure el que passa amb els animals. Jo no puc, és superior a mi. Però no sols en esto, sinó en els cavalls també. Entonces, ese dia comencen a entrar-me molts missatges de gent del poble, gent animalista del poble, poca, però n'hi ha, I comencen a enviar-me imatges, fotos, vídeos. La veritat és que els grossos, els que estaven eren espantats, estaven morts de por. Jo no culpe a la comparsa, t'he dit també la veritat, no la culpe a l'amo dels gossos, que es gasta per a lucrar-se ell. La comparsa contrata un servici, val que haurà pogut contratar un altre que no portarà animals, ballarines, el que vulguis, però contracta aquest servici. Si el contrates perquè està ahí, perquè n'hi ha canares per la gent que gasta els animals per a aquestes coses, saps? Bueno, jo immediatament contacté en Lluís, sense saber que era la seva comparsa, i contacte Lluís i dic, mira, Lluís, m'estan acribillant, què és el que passa? I Lluís me diu, és la meva comparsa. Li dic, ostres, pues, tio. T'apel·len directament a tu, perquè enseguida és referent. Clar, me diuen, a veure què és... Entonces jo el que li vaig dir a Lluís és que per favor que exigia que se pronunciaren, per a bé o per a mal, però que se pronunciaren, i sobre la pronunciació d'ells contestaria jo. I bueno, se van pronunciar, van demanar disculpes, i jo les vaig acceptar i vaig fer un comunicat dient que acceptava les disculpes però que esperava que no se tornara a repetir i que el pròxim que volem és sentar-nos en la junta de moros i cristians per a veure com es pot fer un desfile en el que no patisca ningú animal. Se pot gaudir de la festa però sense que un gos estiga mort de por. Sí que són gossos, perquè eren gossos, no eren llops. Són gossos, però són cruzats en raça de llop, val? I dona igual, siga un gos, siga un gat o siga un hàmster, me dona igual. Està clar d'alguna manera que n'hi ha una nova sensibilitat en el poble i bueno, està damunt la taula i forma part un poc del debat. Ens va cridar un poc l'atenció això que va ser una posició molt conciliadora
en contrast a altres persones de fora del poble que se van posar no, com si això fora... Dins del respecte... Que és una cosa que n'hi ha que valorar. Sí, no. A veure, jo vaig parlar amb Luis, jo li vaig dir... És més, li vaig dir, si jo arribés a saber que és la teva comparsa, directament no te moleste. No, sí, perquè són les festes del poble, tots tinguem dret a gaudir de les festes, però bueno, el problema era ese, i Lluís m'ha dit, tranquil·la, jo vaig a parlar en la junta de la meva comparsa, i també li tinc que agrair de veres que ell sempre se maneja molt, està molt compromès en el projecte i ens ajuda molt. I bueno, jo sempre des del respecte i des de la tolerància. Tot es pot parlar. Exacte. Però si pot ser que no n'hi hagi animalets en el desfile, millor. Parlant un poc de... sí que m'agradaria molt valorar la tasca que tingueu respecte a la conscienciació un poc dels xiquets, com aneu als col·les. Què és el que feu en les escoles? I en la Guàrdia, com per exemple enguany, que estan organitzant una sèrie de projectes. L'any passat també anàrem, També a la Guàrdia, que estan organitzant una sèrie de projectes. Sí, a veure, la Guàrdia el que fa és que durant un temps fa una campanya de sensibilització per als xiquets en els animals, que em pareix meravellós, la veritat. I ve Rivercant, de Carcaixent, en gossos i això, i anem nosaltres. I bueno, jo en la Guàrdia és que tinc... La veritat és que m'ho passa molt bé els nanos perquè responen molt bé. O sigui, i els ensenyem que són gatets, que s'han de cuidar, s'han de tocar, el que tenen que menjar, que no n'hi ha que maltratar-los, que n'hi ha que donar-los sempre el seu espai. I els nanos responen superbé. I bueno, l'any passat, per exemple, n'hi ha un xiquet en autisme, en la guarderia. El xiquet no feia cas de res, ni parlava ni res, i va ser veure el gat, i no ens el llevaren de damunt en tot el dia, i va començar a dir-li al gat, a parlar-li al gat, i a interactuar amb el gat, i la professora d'ella estava al·lucinant. O sigui, la mestra de guàrdia d'ell estava d'aprecio. Sí, és que és el que passa. Tingueu projectes relacionats en el que és la interacció entre els animals, també les persones majors, en els problemes... Sí, dins del projecte que presentarem a l'Ajuntament està el de la gatoteràpia, que és que pogueren vindre tota la gent en problemes que estan en el respir, en problemes d'Alzheimer, a passar-la... Per això demanarem sempre un lloc en un jardí perquè pogueren vindre xiquets, perquè pogueren vindre els malalts d'Alzheimer, qualsevol persona que vinga a interactuar amb els animals. Sempre porta bones coses. Gatoteràpia, a més tingueu un portafoli ja preparat, perfectament ja delimitat. Una persona que estiguera mirant ara de Castelló Notícies, que estiguera pensant, anem a adoptar un gatet per xiquets, què li diries? L'adopció és algo molt responsable. O sigui, antes de adoptar n'hi ha que estar con tots els de casa en conformitat, perquè ens han tornat molts gatets de que és que el meu fill era rapat així o... No. Primer la conformitat i saber que l'adopció és algo responsable. Dins de l'adopció, el primer que obliguem és a esterilitzar. N'hi ha que esterilitzar sí o sí, si no, no s'acabarà mai el problema. I bueno, simplement és vindre a l'associació, dir vull que adoptar un gatet, i nosaltres te busquem el gatet que més s'acomodi a tu, firmes un contracte, totes les adopcions són baix contracte, en el que simplement és que anar al veterinari, prestar servici veterinari al gatet, esterilitzar i permetir-nos portar un seguiment. Nosaltres portem seguiment de totes les adopcions que fem. En este any hem tret ja 60 gats d'este poble. Que es diu Pronte. Es diu molt Pronte i són molts gats i continuen molts més en el carrer. Molt interessant el fet que digues que li feu un seguiment posterior per veure un poc com va l'animalet. Sí, tenim gats que ja són superadults i continuen enviant-nos fotos, vídeos. Susana, aneu molt ràpid, funciona molt bé perquè realment com a associació tu portes molt més temps col·laborant, tens experiència i tal, però porteu un any. Quins són els pròxims projectes? Com està l'agenda? A veure, el pròxim projecte és molt interessant. L'Ajuntament està col·laborant amb nosaltres, està cedint-nos un lloc, estarà darrere de la sala multiusos, darrere de lo que és l'ecoparc. Sí, que hasta ara estava tot prou parat i ara ja aneu a donar-li... Sí, bueno... Ara van a donar-li un... Exacte. Entonces, allí darrere estan fent, gràcies a que el Severí, ja tenim un Severí nou, entonces el sostre que n'hi havia allí darrere l'hem agafat, l'hem posat allí darrere de la multiusos i estem ja, bueno, l'Ajuntament, la veritat que està portant-se molt bé en aquest motiu, i allí anem a fer un centre d'adopció i acollida temporal. No és un refugi, Diferencia. Sí, a veure, un refugi és en el que tu pots portar un gat perquè se quedi allí per sempre.
No, nosaltres no podem tindre això perquè tot això necessita coses molt més grans, com és que siga un nucli zoològic i tot això, i no és molt gran per a molt poqueta gent consiguem, encara que sí, som molt poca gent. Entonces allí serà el que és un centre d'acollida temporal. El que fem en les cases, que és tenir acollides hasta que ells siguin adoptats, ho farem allí. I bueno, de moment el projecte està fent-se gran i el que necessitem és que la gent ens apoyi. Entonces el dia 23 tenim una reunió en el segon pis de l'edifici de l'Obrera. 23 de novembre. 23 de novembre, sí, que s'entra per el carreró, en el que tots els animalistes... Per el lateral, no? Exacte. Val. El carreró sense eixida. Tots els animalistes que vulguin poden vindre a escoltar el projecte i decidir si vulgueu associar-se i fer aquest projecte encara més gran. Ja ho sabeu, Castelloners, 23 de novembre, segon edifici de l'Obrera, Més que Gats, està creixent i això va a més. Vols dir alguna cosa més? Sí, volia dir que n'hi ha moltes colònies en el poble, en total n'hi haurà més de 100 gats, són molts gats. Perdó, més de 100 gats abandonats, sols. Sí, que han anat procreant entre ells. Controlats per vosaltres però abandonats. O sigui, entre cometes. Sí, controlats entre cometes. A veure, controlats de veres, el que volia dir és que gràcies a les meves col·laboradores de l'Ermita del Calvari tenim 3 colònies controlades, com són l'Ermita, com és darrere de la Via Morta, i com és en l'estació. Ahí bàsicament ho tenim més o menys controlat, tenim a les gates esterilitzades gràcies a elles. Tot se sustenta del que els socios puguem aportar. El pecuni és tot privat. Exacto. L'Ajuntament no ens subvenciona, que n'hi ha molta gent que creu que l'Ajuntament ens subvenciona. No, tot és de la butxaca de nostra. O aneu a sol·licitar algun tipus de subvenció, algun tipus d'ajuda pública? A veure, hi ha unes ajudes que se sol·liciten en maig, però se sol·licita a la Generalitat. Entonces, una vegada estiga ja esto fet, ja parlarem en Òscar a veure si solto algo, però bueno, veurem. A poc. Sí. Pues bé, Susana López, presidenta de Més que Gats, ens visitarà més vegades per vosaltres, per als lectors de Castelló Notícies, i esperem que poquet a poquet vaig millorant un poc la consciència respecte als gats i als animals en general. Moltes gràcies. Gràcies a tu.